L'última ponència va a càrrec del senyor Carles Montagut. Ell és graduat per la Universitat de Barcelona amb màster en mediació, arbitratge i gestió de conflictes en dret privat a la Universitat de València. És tècnic de reinserció sociolaboral a Sabadell, coordinador de la Borsa de Treball de Col·legi i docent col·laborador al grau de Criminologia a la UOC, i ens parlarà de quan es trenca la carrera delictiva, quan vulguis. Perfecte. Es veu bé tot? Se m'escolta bé? Sí, perfecte. Perfecte. Bé, en primer lloc, a mi m'agradaria un agraïment al Col·legi de Criminologia per haver-me donat l'oportunitat de compartir taula amb els ponents que tenen un bagatge professional en l'àmbit molt gran i espero estar a l'altura del llistó que han deixat. I m'agradaria continuar amb una disculpa, primer, perquè just ahir la Begoña parlava de l'hàbit de robar, no? I jo aquí he arribat, ni corto ni perezoso, li he agafat al col·legi el logo de les jornades i l'he posat a les diapositives així com qui no vol la cosa. Però bé, espero que se'm perdoni. En primer lloc, jo del que parlaré ara és una mica, vaig més enllà, no? Els meus companys i les meves companyes han parlat de tipus delictius d'una naturalesa concreta. Hem vist els delictes d'odi, hem vist els delictes ambientals, molts basats en l'oportunitat, hem vist els delictes de la criminologia, o sigui, hem vist una mica de la criminologia verda, que presenta l'Esteban. Jo vaig una mica més enllà, jo vaig què hi ha després del delicte, quan es trenca la carrera delictiva, què passa després amb aquella persona. Aquesta xerrada està pensada per un públic generalista, com ha dit l'Antònia i el Miguel al principi de les jornades, per un públic que no estigui tan relacionat amb la criminologia. Tinc constància que ara mateix hi ha forces professionals que estan veient la jornada i que molts dels conceptes que tractaré ja els coneixen. Espero que també se'ls hi faci amena, però en principi està pensada una mica per apropar el que tractem el dia a dia en el camp del sistema penitenciari, en el camp de la reinserció, a la societat en general. Però per què és necessari parlar de reinserció? Quan parlem de desistiment, quan parlem que es trenca la carrera delictiva, després d'això hi ha unes etapes. Quan nosaltres parlem de delinqüència, i això passa molt als mitjans de comunicació, ens quedem amb la part sensacionalista, els titulars, el X delictes a Sant Andreu, però no veiem què passa després. No veiem que després hi ha una reinserció postpenitenciària. Quan una persona passa pel sistema penitenciari, aquella persona després surt i s'incorpora de nou a la societat. I aquí poden haver-hi dos resultats. Pot haver-hi el desistiment o pot haver la reinserció. Pot haver el desistiment o pot haver la reincidència d'aquella persona, el tornar a caure en actes delictius. I des de la criminologia, això també es treballa molt. Es treballa molt en l'últim capítol, per dir-ho d'alguna forma. És necessari parlar de reinserció perquè quan parlem de presó, moltes vegades ens quedem amb lo bàsic, que és aquesta persona ha fet alguna cosa dolent i ho ha de pagar. I el sistema penitenciari en realitat té uns altres objectius més enllà d'això. Els objectius del sistema penitenciari estan enllistats, o sigui, estan en la llei, i entre ells està la prevenció i la reinserció. La prevenció pot ser general, en el punt en què la societat ho vegi com una intimidació que no vulgui dur a terme un delicte perquè, ostres, puc anar a presó, o pot ser individual, en el moment en què una persona que ha comès un delicte passi a no tornar a cometre cap altre delicte. I aquí està el marc de la reinserció. I el sistema penitenciari està pensat per això. És a dir, la presó en si no és un fi, sinó que és una eina per aconseguir aquesta reinserció. Per tal de dur a terme de forma efectiva aquesta reinserció, el sistema penitenciari està organitzat d'una manera concreta, amb uns tractaments, amb unes juntes de tractament, amb uns graus progressius d'obertura de llibertat, per dir-ho d'alguna forma, que tenen per objectiu precisament això. Moltes vegades, per exemple, els graus de llibertat, el tercer grau o les llibertats condicionals, es veuen com un premi. Ostres, mira, doncs aquest el deixen sortir perquè ja ha passat un temps i tal. No només és això, també és una readaptació progressiva, que ara veurem en els factors de risc quan vagi més endavant. Llavors, per determinar si aquesta persona, mentre va sortint en graus, hi ha més risc o menys risc de reincidència, és necessari que tinguem una mirada multidisciplinar. Una mirada multidisciplinar característica de la criminologia. Ahir a l'obertura de les jornades ho deia l'Arantxa, la vicepresidenta del col·legi. Per nosaltres la criminologia és un tot. És un tot que engloba moltes coses i veu de moltes ciències socials diferents. Quan parlem de reincidència o de desistiment, moltes vegades, de forma col·loquial, al carrer, es tendeix a mirar tot des d'una psicologia de l'enemic. No, lo ha hecho perquè és mala persona, ho ha fet perquè pensa de tal forma.
si només veiem la psicologia, ens estem perdent moltes coses que aporten valor. És a dir, la psicologia sí que té molt pes a l'hora de determinar una conducta humana, però ens dona només el límit de la psicologia. La criminologia veu del dret, veu de la situació, veu de la sociologia, veu de moltes coses diferents. I és necessari que a l'hora de determinar un risc de reincidència o un potencial desistiment, tinguem en compte aquesta mirada integradora de diferents tipus de ciència social. Perquè hi ha moltes variables que influeixen a una conducta humana concreta. Llavors, al moment en què parlem de multidisciplinar, també parlem de multifactorial. Una conducta no es pot explicar per un sol factor. No podem dir que A és igual a una conducta B. No? I aquestes variables es coneixen com a factors de risc i factors de protecció. Però què són? O sigui, un factor de risc, què vol dir? Que vaig pel carrer i de cop em trobo un factor i passa alguna cosa? Doncs no. Un factor de risc és una condició, és una característica, és una variable que pot passar que et fa més propens a actuar d'una forma o una altra. I un factor de protecció és al revés. No? Un factor de protecció seria la inversa. És un factor o una condició que passa en aquell moment o que tens tu com a individu o que hi ha en el teu entorn que resta les probabilitats de que es dugui a terme una conducta o una altra. Aquí és molt important remarcar la paraula probabilitat, perquè de vegades som massa tajantes. No? Ha passat això, per què? Això. No es pot determinar una conducta a partir d'un sol factor. És a dir, un factor de risc no pot determinar una conducta delictiva concreta. Em va molt bé l'exemple de la criminologia ambiental, no? Que és una de les crítiques que se li feien, ha comentat l'Antònia, que se li feien algunes teories. L'oportunitat en si no explica per si sola aquell delicte. De fet, l'Antònia ho ha dit a les crítiques de la criminologia ambiental d'algunes de les teories, no? Que es pot desplaçar el delicte si tu fas prevenció situacional. Què passa? En el moment en què tu intentes explicar només una conducta amb un sol factor, ho estàs simplificant massa. I hem de parlar de probabilitats. Un factor de risc augmenta les probabilitats de que es doni aquella conducta, però mai l'explica per si sola i de forma determinant. I això és acumulatiu. Quants més factors de risc hi ha, més probabilitats hi ha de que es dugui a terme aquesta conducta. Encara que siguem incapaços, que no puguem dir que a partir de X factors de risc, doncs a partir de 5 factors de risc que conflueixen en una sola persona, es durà a terme aquesta conducta delictiva, encara que no puguem fer això, sí que és molt important durant el tractament amb aquella persona, durant el seu procés de posada en llibertat, que els detectem, aquests factors de risc, i que hi treballem per pal·liar-los. I que en canvi detectem els factors de protecció i que els potenciem per intentar reduir el risc de reincidència i augmentar les probabilitats de desistiment. Factors de risc i de protecció n'hi ha moltíssims, n'hi ha molts i no dona temps a tractar-ne ni la meitat en aquesta xerrada de 20 minuts. Però per classificar-los, jo em volia basar en el model del triple risc delictiu de Santiago Redondo. Santiago Redondo és una de les eminències més importants ara mateix, una de les figures més importants en el camp de la criminologia. Santiago Redondo el que fa és agafa totes aquelles teories criminològiques més importants que explicaven des de la seva pròpia perspectiva l'acte delictiu, n'hem vist moltes amb les anteriors xerrades, i classifica els factors de risc que explicaven en cada una de les teories en 3 grans grups, de tal forma que crea un model integrador de totes elles i ens serveix d'eina per poder ordenar una mica les idees i per poder calcular, per poder veure quines explicacions es poden donar a un acte concret. I es basa en 3 grans grups, com dic, que es retroalimenten entre ells, és a dir, no es poden explicar per si sols. Cada un d'ells tindrà connexions en el moment en què es basen en un individu, i un individu no és un sol rol en si mateix, és a dir, és l'individu, és germà, és pare, pot ser professor, pot ser veí, pot ser molts tipus de rol i influiran els 3 grans grups en el mateix individu. El primer grup és el factor de risc individual, o factors individuals o personals, per dir-ho d'alguna forma. I aquí estarien els típics que trobem sempre a les explicacions de bar, per dir-ho d'alguna forma. La genètica, la personalitat, temes cognitius, conductuals, emocionals, temes d'aprenentatge, d'intel·ligència. Aquí hi ha molts tipus d'exemple que podem veure en el dia a dia. Jo recordo quan estava a la carrera que una noia ens va dir no, és que los terroristas en su cabeza tienen cosas de terrorista. I bueno, anem una mica més enllà perquè si ens quedem només en el que pensa no veurem realment les explicacions que poden haver-hi més enllà.
no? Aquests tipus de factors s'avaluen al centre. Hi ha diferents tipus de programa que avaluen aquest tipus de factor per calcular el risc de reincidència, com pot ser, per exemple, el programa RISC-Canvi. Però hi ha altres tipus de factor que no estan tan lligats a la personalitat o a la conducta o a la psique de la persona i són més sociodemogràfics i també entren en confluència en l'individu com a factor personal, com pot ser l'edat o el gènere. I el tema de l'edat és algo força paradigmàtic en aquesta temàtica del desistiment delictiu. Els estudis criminològics ens diuen que l'edat és diferencial, en el punt en què la delinqüència juvenil dibuixa una corba. Els estudis de delinqüència juvenil ens expliquen que hi ha una corba de delinqüència juvenil i de desistiment, una corba en forma de campana, que ens diu que dels 12 anys als 17 anys la delinqüència augmenta fins que arriba als 17 al seu punt àlgid, al seu pic màxim, i habitualment la gran majoria de joves desisteixen de per si. És a dir, el fet de castigar de més a un jove no farà que desisteixi abans, sinó que l'edat en si ja marca unes pautes per certs canvis hormonals, per certs canvis de relacions socioafectives, per certs canvis de referents als que imitar. L'edat ens marca una conducta de desistiment generalitzada normalment. També és veritat que la mateixa corba de delinqüència, en els mateixos estudis, ens diuen que entre el 4 i el 10% de joves delinqüents representen més del 50% de la delinqüència juvenil i que aquests acostumen a ser els que després fan carrera delictiva d'adults. Però hem de tenir-la en compte també, sempre relacionada amb els altres tipus de factors que tingui aquella persona. Els primers tipus de factors es treballen moltes vegades a la presó. Es treballen a partir de, he dit presó però perquè és la més popular, però hi ha altres tipus de mesures penals. Es treballen a partir de treball de competències, d'habilitats prosocials, de rutines, però n'hi ha una en concret que no només no es treballa des de presó, sinó que s'està intentant pal·liar perquè la pròpia presó podia ser part de l'origen, que és la institucionalització, la pressionalització. El fet que una persona entri a presó durant molt temps pot suposar que aquella persona s'habituï a la presó. I tot allò que no sigui la presó li és aliena. En el moment en què aquesta persona surt, pot tenir un problema d'un xoc. És a dir, quan tu t'has habituat i has fet de presó la teva zona de confort, en el moment en què ets lliure, per tu ja no és lliure. T'estan traient de la zona de confort. T'han tret dels teus hàbits diaris, t'han tret dels teus patrons de relació amb funcionaris i amb companys, t'han tret del teu dia a dia. Us he posat aquí una pel·lícula al costat, que en espanyol es diu Cadena Perpètua, perquè té un exemple molt clar d'això. I jo us la recomano que la veieu i en el cas que no la voleu veure sencera perquè és molt llarga o perquè ja l'heu vista i us fa mandra veure-la de nou, aprofiteu que esteu a YouTube ara i quan acabem les ponències, les jornades, poseu al mateix YouTube Institucionalització, Cadena Perpètua i us sortirà un vídeo d'uns 3 minuts. En aquesta pel·lícula hi ha un personatge secundari que porta 50 anys a presó. Intentaré no fer spoiler, però és un bon exemple del concepte en si. Porta 50 anys a presó i de cop li diuen que té la llibertat condicional, que vol dir que l'agafen i el treuen completament de presó i només ha d'anar allà de tant en tant a firmar. És a dir, ja no viu a presó, ni dorm a presó, ni fa vida allà. 50 anys dins d'una institució aprenent uns hàbits, amb una rutina, amb unes conductes i unes relacions concretes. I de cop agafen i el treuen. I us animo que busqueu el vídeo perquè la reacció és de pànic. No diré què fa, no diré què succeeix a la pel·lícula, però és un bon exemple per veure com pot realment afectar-li a una persona el canvi d'ambient penitenciari a de cop la llibertat. I per això també el sistema penitenciari es basa en graus, per fer-ho progressiu, l'adaptació. A Catalunya en concret, i a Espanya i a Europa, s'estan començant a implantar programes de classificació inicial a mòduls oberts. Que vol dir que certs tipus de persona que compleixen uns requisits concrets, en lloc d'entrar directament a un centre penitenciari tancat per no institucionalitzar-lo de forma innecessària si veuen que és propens a la reinserció, se'l posen en un medi obert, de tal forma que no es pugui penalitzar de més o no es pugui inclús ser contraproduent en aquesta tasca reinsertadora del sistema penitenciari. A part dels factors individuals, tenim els factors socials. Aquí Redondo sobretot feia referència, espero que no estigui veient la xerrada per si m'equivoco, però jo crec que feia més referència al tema de recolzament de les institucions socials més properes, a família, a escola, el tema d'amics iguals, els joves, les bandes juvenils.
Però a mi, en el tema reincidència i desistiment, m'agrada extrapolar-ho una miqueta. Extrapolar-ho cap a on? Cap a la persona que s'ha de reintegrar. Si una persona s'ha de reintegrar, aquesta persona s'ha de sentir acollida, per dir-ho d'alguna forma. Si jo vaig a un bar, dic bon dia, i el cambrer em mira malament, hosti, jo ja em noto que en aquell bar no em volen. Doncs ara imagineu-vos una persona que porta 10 anys a presó, surt de presó i veus que és que fora de presó no et volen. Amb quina motivació i amb quin ànim realment et reinsertes? Amb quin ànim dius, vale, vaig a intentar-ho un altre cop. No? Les persones que passen per presó reben un estigma i un rebuig social generalitzat, perquè són el reflexe d'allò que la gent no vol, per dir-ho d'alguna forma. No? És la part social que fa por, que és quan la societat falla. Aquest tipus d'estigma i de rebuig és contraproduent en el moment en què la persona no només no es sent rebuda, sinó que sent que se li tanquen moltes portes. I des del Departament de Justícia, per exemple, hi ha molts plans de sensibilització. Quan una persona es reintegra a la societat, torna al seu context anterior. I moltes persones d'aquell context saben que ha passat per presó. És a dir, ja no és la persona que potser tenia herba i li venia als veïns, no, era el traficant que ha passat per presó. Això es podria tractar amb les teories de l'etiquetatge, una miqueta. Els plans de sensibilització que es duen a terme des del Departament de Justícia són molt importants perquè ajuden a la gent a entendre que forma part de tots que realment aquesta persona es pugui reinsertar i desistir. D'altra banda, tenim els factors situacionals. Els factors situacionals els ha tractat molt bé l'Antònia, no em mullaré massa, no m'explayaré massa en aquest aspecte d'explicar a què em refereixo exactament, perquè l'Antònia ho ha explicat perfecte amb la criminologia ambiental i urbana, i es basen en la situació, en l'aparició d'una oportunitat delictiva. Però a mi m'agradaria aquí determinar també que una oportunitat delictiva no té per què ser només el fet de trobar-se un cotxe obert. No és l'oportunitat explícita de dir, ostres, m'he trobat això obert, vaig a ficar la mà i vaig a robar alguna cosa. No, una oportunitat delictiva també pot suposar i pot aparèixer en un context en què la persona no es veu capaç d'obtenir algunes coses per medis legítims. Per exemple, si una persona surt de presó i resulta que no té on dormir o resulta que no té on anar a menjar, el context, la situació en si, el poden empantar. Això seria també un altre cop bastant simplista, però és perquè s'entengui l'exemple del context. El poden empantar, doncs, per exemple, a ocupar. I ocupar ja estaríem parlant d'una infracció. Si aquella persona, en canvi, troba un context més acollidor de cara a la situació en si, l'oportunitat ja no és tan necessària. Buscar l'oportunitat també és igual d'important que el fet de trobar-se-la. I aquí està el paper del sistema penitenciari de nou, perquè els estudis ens diuen que durant els 6 primers mesos de la posada en llibertat d'aquella persona és molt més propensa, el risc de reincidència és molt més alt que la resta del temps. És a dir, aquells 6 primers mesos és molt important que la persona segueixi vinculada al centre, segueixi vinculada amb la Junta de Tractament, amb els seus referents del centre, de programes externs, de serveis socials. És molt important que tingui un reforç enrere, proactiu i prosocial, per intentar pal·liar l'efecte d'aquests primers 6 mesos d'impacte. I aquí trobaríem una mica també el tema del treball i la formació. El treball i la formació, com a mètode de reinserció, es podrien interpretar de manera així ràpida com, bueno, si té diners, no robarà. Però no només és això. Això torna a ser massa simplista. Recordem que hem dit que hi havia diferents tipus de variable, diferents tipus de factor, que augmentaven probabilitats i que és acumulatiu. El fet de no tenir diners no té per què voler dir que robarà. Ara bé, el treball no només suposa obtenir diners. El treball suposa tenir un horari, tenir una estructura del dia, tenir un temps ocupat. Si aquest home o aquesta dona treballa de 8 del matí a 5 de la tarda, de 8 del matí a 5 de la tarda està treballant. No té temps de fer res més. Ha d'estar treballant. I a més, el dia li girarà entorn a això. És a dir, que no podrà improvisar. De 7 anirà a la feina, a les 8 entrarà, sortirà a les 5, tornarà a casa. Durant tot aquell temps, la persona està ocupada. Té un dia estructurat. Però és que, a més, el treball implica 2 coses més, i moltes més en realitat, però 2 coses principals més. La primera és la creació de vincles socials legítims.
en el moment en què té companys de feina que tenen un mateix objectiu que ell, ja sent integrat en aquell ambient laboral. Companys de feina que poden suposar altres relacions més enllà de la feina, si fa amics, si es cauen bé. És un reforç prosocial, no? Tornem als factors de risc social o factors de protecció social. El treball pot suposar l'aparició d'un treball, no només la situació en si de que tingui hores ocupades, sinó que tingui un context social que realment li reforci la conducta prosocial. I, a més, li comporta un treball d'hàbits, de puntualitat, d'entendre que hi ha jerarquies laborals més enllà de les autoritàries, de la policia o dels funcionaris. Treball en equip, el fet de saber que té un objectiu laboral concret i que l'ha de complir. Això és molt bonic, és un conte de fades. Una persona surt de presó, que treballi, perfecte. Però és que hi ha diverses problemàtiques. La primera problemàtica que ens trobem és el fet que durant el temps que ha estat a presó, el currículum d'aquella persona ha estat parada. I aquí sí que entro una mica més en el meu àmbit perquè jo em dedico a l'orientació sociolaboral dels penats. Llavors, durant tot aquell temps, la persona no té per què haver estat treballant. Ara explicaré que hi ha diverses maneres en què sí que ho fan. Però el currículum pot estar desfasat. No només el currículum està desfasat, sinó que la tecnologia vola. Vola molt ràpid. I una persona que ha estat 10 anys a presó, per exemple, quan surt, agafa el seu currículum en paper i se'n va porta per porta de les empreses. I les empreses li diuen, no, esto ahora se hace por internet. Te'n vas a la web i apliques allà les ofertes. I la persona, si no tenia ja de per si habilitats tecnològiques, es troba en un moment, en un punt mort de digitalització que no sap afrontar. I aquesta és una altra de les principals problemàtiques que ens trobem avui dia en la reinserció en quant a treball. I després ens trobaríem un doble estigma. El doble estigma de l'indocumentat. Una persona que, a part de ser presa, a part de ser penada en privació de llibertat, passa a no tenir documentació, ja sigui perquè no la tenia abans o perquè no estava en una situació totalment regularitzada, perquè abans segurament s'hagués fet una expulsió administrativa o penal, o perquè durant la seva estància al centre penitenciari li ha caducat la presó i no se la pot renovar precisament perquè està en el penitenciari. Què ens trobem en aquest cas? Ens trobem un doble estigma i un doble rebuig social. En primer lloc, perquè ha estat a presó i tot el que porto dient fins ara, i en segon lloc, perquè no té documentació. I, per tant, no pot accedir al mercat laboral amb la facilitat que tindria una persona que sí que té la documentació i el permís de treball en regla. En totes aquestes problemàtiques, el Departament de Justícia, en general, el Centre d'Iniciatives per a la Reinserció en particular i alguns programes externs que també acompanyen els penats, han elaborat un itinerari, per dir-ho d'alguna forma, per intentar combatre, per intentar pal·liar aquestes problemàtiques. Per exemple, des del CIRE s'imparteixen tallers de feina que ocupen a les persones mentre estan a presó. Això implica diferents coses. Implica, primer, que la persona té un ingrés, encara que estigui a presó. No és un ingrés molt alt, però té un ingrés amb el que poden estar estalviant, subsistint, passant-li diners a la família si està fora o a l'estranger. Després que la persona va entrenant aquestes habilitats, a part que el currículum pot posar que ha treballat, per exemple, d'ajudant de cuina, que ha treballat de neteja, que ha treballat al jardí, i està cotitzant aquest temps. Però és que, a més, els formen. És a dir, els ofereixen formacions de prevenció de riscos laborals, formació de certificats de professionalitat, de soldadura, de carretoners. I, posteriorment, conforme van sortint en la progressió de graus, els fan un acompanyament de la seva orientació laboral. A més, també es fa un treball especialitzat en els indocumentats i és que es va aconseguir ara fa uns anys el que es diu ATP, l'autorització de treball per penats. Quan una persona es queda sense documentació mentre està al centre penitenciari i després ha de buscar feina, des del propi CIRE, des del propi Centre d'Iniciativa per la Reinserció, se li fa un document semestral amb el que pot treballar a l'exterior. No és la panàcea, perquè la panàcea seria que aquesta persona pogués treballar o pogués accedir a la documentació d'una altra manera, però sí que és una bona manera de garantir-li que tindrà accés al mercat laboral. Després se li ha d'explicar a l'empresa què és aquest document, però un cop s'explica tranquil·lament la documentació en si, ja sí que troben més facilitats per entrar en el mercat laboral i aconseguir les oportunitats que perseguien. I ja per acabar,
a mi m'agradaria fer una conclusió, una reflexió final. No? Hi ha 3 punts, però és la mateixa reflexió. El que passa és que amb un sol punt quedava massa buit. Llavors, la reflexió és que sí que és veritat que de vegades quan parlem de reincidència o de desistiment o de que una persona passa per presó, sí que és veritat que la responsabilitat individual d'aquesta persona a l'hora de deixar de delinquir i reinsertar-se sí que és molt important, no? I moltes vegades li demanem i li exigim que sigui responsable i, escolta, has passat per presó, ara et toca deixar de delinquir. Però ens oblidem de la nostra part de responsabilitat, la responsabilitat col·lectiva, no? El fet de com podem demanar-li a algú que es reintegri si li estem negant la reintegració, si no el volem entre nosaltres. No? Se'ns omple molt la boca últimament de cohesió social, però després a l'hora de la veritat ens fa por. Ens fa por obrir-li els braços a algú que ha passat per presó. I a mi m'agradaria fer una petita crida a la reflexió, que és no només ens centrem en que aquella persona ha delinquit i en que aquella persona podria tornar a delinquir i podria reincidir, sinó anem a pensar en l'altra cara de la moneda, que és que si realment abracem la reinserció i la promocionem, l'entenem, la respectem i la divulguem, i aquí estaria també la part de la criminologia, aconseguirem més desistiments. I més desistiment no vol dir només que la persona es reintegri, sinó que vol dir que hi ha menys victimització. Menys reincidència és igual a menys victimització. Per això la prevenció posterior al sistema penitenciari també és molt important. I amb això ja estic, Miguel. Gràcies, Carles, per exposar-nos les principals dificultats que es troben les persones quan surten del medi penitenciari, per detallar-nos també els factors que dificulten la seva inserció social i laboral, l'estigma que suposa el pas per presó, i fer-nos reflexionar sobre què podem fer nosaltres com a societat i com ens podem responsabilitzar com a part implicada en aquest procés de desistiment delictiu. Gràcies.